En Rafa és un dels encarregats de l'equip de serenos i serenes de la ciutat. Va començar en aquesta feina el 2019 amb un pla d'ocupació de Gremi Impuls. Portava 5 anys com a aturat de llarga durada, després que un expedient de regulació d'ocupació de l'empresa on havia treballat prop de 3 dècades l'expulsés del mercat laboral. L'acompanyament de l'empresa municipal ha estat clau per poder-se reorientar laboralment cap a un altre sector professional. Hem pogut escoltar en primera persona a les i els protagonistes de Gremi Impuls com una empresa que ofereix suport ocupacional a totes aquelles persones de diferents edats, de diferents procedències, perquè puguin insertar-se al mercat de treball i tenir oportunitats. Fem formació a l'Escola de Restauració, plans d'ocupació, acompanyament a itineraris formatius i laborals, amb l'objectiu de fer de l'ocupació un dels grans reptes que té la nostra ciutat per generar benestar econòmic i social. I Gremi Impuls està al capdavant de la creació d'ocupació de qualitat al servei de tota la ciutadania. Les oportunitats de Gremi Impuls i a Santa Coloma de Gramenet estan garantides.